Pizzeria de Pipó. Gaudeix de la cuina italiana a Solsona. Especialitzats en pizza i pasta. Amb entrants com el provolone o postres com el tiramisú de la casa. Sí, o l'ambrusco autèntic italià. Pizzes a domicili, amanides i pastes. Menú de cada dia penjat al Facebook. Pizzeria de Pipó, 973 48